Bona tarda, benvinguts a les sessions de tarda d'aquesta jornada d'avui de diferents ponències. Ara farem un viatge al futur, no tant a llarg termini, el futur immediat i també a llarg termini, perquè parlarem del futur de l'energia a Catalunya i el responsable d'aquesta xerrada, que es diu Prospectiva energètica de Catalunya ProEncat 2050, principals magnituds i reptes, serà David Villar, que és aquí amb nosaltres, és cap d'unitat de prospectiva energètica i sostenibilitat de la Divisió de Planificació Energètica de l'ICAEN, el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. David, com vulguis. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies per la presentació. Com bé deies, la meva presentació té com a objectiu presentar el que nosaltres diem ProEncat 2050. I ProEncat què vol dir? Prospectiva energètica de Catalunya 2050. És l'estudi que hem desenvolupat des de l'Institut Català d'Energia, organisme dependent de la Generalitat de Catalunya, per intentar estudiar quin és el futur energètic que volem per Catalunya. Aleshores, la presentació anirà en el sentit d'indicar quins són els reptes que nosaltres tenim a nivell de Catalunya i quins són els principals resultats d'aquest estudi. Perdó, m'estic equivocant de botó. Contingut específic de la presentació, explicar què és i finalitat de la ProEncat, els principis vertebradors de la ProEncat i també, sobretot, explicar els principals resultats. Què és la ProEncat 2050? La ProEncat 2050, com us deia, és aquest estudi que ve derivat del que és la llei de canvi climàtic de Catalunya, aprovada l'any 2017, i també el Pacte Nacional per la Transició Energètica de Catalunya. Aquests dos documents aprovats l'any 2017 tenen com a objectiu assolir aquesta neutralitat carbònica en emissions de gasos d'efecte hivernacle, considerant uns criteris d'economia competitiva, innovadora i eficient en l'ús de recursos. Això, evidentment, és un principi que ja ens ve d'Europa, per tant, nosaltres com a Catalunya l'assumim. Assumim també que el nostre model energètic volem que sigui un model d'energia neta, competitiva, descentralitzada, distribuïda, participativa i democràtic i socialment inclusiu. I aleshores, considerant aquests principis de base, desenvolupem aquesta ProEncat, aquesta Prospectiva Energètica de Catalunya Horitzó 2050. La ProEncat fixa aquestes visions de futur del sistema energètic i, per tant, a nivell de l'administració contribueix a facilitar la presa de decisions que s'han de prendre en aquest àmbit. I, de la mateixa manera, defineix les estratègies que cal desenvolupar, estratègies específiques, i fa una previsió numèrica dels diferents escenaris que podem tenir en el futur. Principis vertebradors de la ProEncat 2050. En podríem parlar moltíssim, evidentment no tenim temps, però sí que els podem enumerar, esmentar quins són aquests principis. En primer lloc, assolir la neutralitat climàtica en l'horitzó 2050. Aquest és l'objectiu marcat a nivell d'Europa. Aquesta neutralitat climàtica vol dir que s'emetrà molts pocs gasos d'efecte hivernacle en aquest horitzó a llarg termini i que aquests pocs gasos d'efecte hivernacle seran compensats per les absorcions naturals dels processos de la natura. Des del sector energètic entenem que simplement es podrà emetre molt poc per assolir aquesta neutralitat climàtica, emetre molt poc gasos d'efecte hivernacle. Segon, abandonar el model energètic fòssil i nuclear. Això a nivell de Catalunya ja està aprovat a la llei de canvi climàtic, està aprovat també en el Pacte Nacional, per tant, ho considerem com a tal, aquest objectiu. Sobirania energètica amb energies renovables. En les nostres previsions hem considerat que és possible aquest escenari de descarbonització fent servir energies renovables de manera autòctona, i això és important. El quart, minimitzar l'ocupació del territori. Sabeu que si volem produir energies renovables de manera massiva,
i això en parlarem més endavant, doncs cal fer un ús del territori i això a dia d'avui comporta una certa problemàtica. Per tant, hem d'optimitzar el nostre consum d'energia, hem de, en primer lloc, ser eficients, consumir el mínim possible i després produir energia de manera autòctona amb energies renovables i de manera eficient també. El cinquè, apoderar ciutadans i empreses i impulsar la transformació social. Aquest és el model que també des d'Europa se'ns imposa també per desenvolupar. El sisè, desenvolupar una economia pròspera, moderna, competitiva i circular. Fer, en definitiva, que el sector productiu sigui eficient. El setè, posar en primer lloc l'eficiència energètica. No descobreixo res. Primer, l'eficiència energètica. Europa ho esmenta de manera continuada. El vuitè, no deixar ningú enrere. Això vol dir polítiques de pobresa energètica que cal desenvolupar i polítiques també de transició justa, o sigui, aquells sectors energètics actuals que poden veure's afectats per aquest canvi de model, per exemple, el sector lligat als combustibles fòssils, refineries, o el sector lligat a l'energia nuclear, doncs s'hauran de transformar, en certa manera. Hi han d'haver uns plans específics per a aquests sectors. Novè, aplicar el principi de neutralitat tecnològica cost-eficient. Això vol dir que de totes les tecnologies disponibles a dia d'avui i amb el coneixement actual s'han d'apostar o escollir dintre de la PROENCAT 2050, i així ho hem fet, per aquelles tecnologies que tenen millor eficiència, menys cost o menys usos de materials. Això amb el coneixement que tenim avui. Després, amb el futur, ja veurem què passa. El desè, assegurar un subministrament energètic assequible i segur. Hem d'assegurar que el preu de l'energia sigui un preu competitiu, perquè a tots és el que ens interessa. Per tant, les tecnologies per les quals hem d'apostar també hauran de tenir present aquest criteri de preu, aquest criteri de cost. Dissenyar un nou sistema elèctric i el seu funcionament. El sistema elèctric futur serà totalment renovable, basat en energies que seran fluctuants, que tindran disponibilitat limitada, de vegades sí, de vegades no. Caldrà fer ús dels sistemes d'emmagatzematge d'energia. En definitiva, tota una manera diferent de gestionar el sistema elèctric. Doncs a dia d'avui ja tothom està treballant en com es podrà dissenyar, com es podrà operar aquest sistema elèctric futur basat en energies renovables de manera massiva. Finalment, apostar decididament per la recerca, el desenvolupament i la innovació. Sabem que hi ha tecnologies potencials que poden ajudar a descarbonitzar el sistema energètic, però que a dia d'avui no són unes tecnologies comercials, no són tecnologies que tinguin uns preus competitius, no són tecnologies que a nivell de laboratori encara estiguin totalment desenvolupades, per tant, cal fer una aposta també en aquest camp de la recerca, el desenvolupament i la innovació. Principals resultats, anant directament al gra per presentar els números d'aquesta PROENCAT 2050. Doncs, nosaltres hem treballat dos escenaris, un escenari de referència i un escenari objectiu. Bàsicament presentem les dades de l'escenari objectiu, perquè és l'escenari de descarbonització 2050 pel qual apostem. Com a contrast, també hem dissenyat aquest escenari de referència, però que no és un escenari de neutralitat climàtica, simplement està dissenyat per contrastar. Com a condicions de contorn, entorn socioeconòmic, doncs considerem que l'economia creixerà, per tant, l'increment del PIB, que és una variable que afecta molt el consum d'energia a nivell macro, doncs considerem que augmenta al voltant d'un 1,5% anual, això és equivalent a un 62,1% a nivell global per a tot el període. Destaca també l'aposta que es considera per la indústria, o sigui, el VAP industrial augmenta un 2% anual, en línia amb les polítiques industrials de Catalunya, que aposten per una reindustrialització d'aquest sector. I també es té en compte un cert augment de la població, un cert increment del nombre d'habitatges, que en definitiva també impacta sobre el consum energètic que tindrem.
Quan pensem en neutralitat climàtica, el que hem de tenir al cap són com tres calaixos, no? Tres grans caixes, tres grans sectors. No? El primer potser és el que tenim tots més al cap, no? És els consumidors finals, els edificis, les indústries, el sector transport, el sector primari, aquest ús de l'energia que fem com a consumidors finals. Doncs, bueno, cal atacar aquest sector. Aquest potser és el més clar. El segon, el de la producció d'energia elèctrica. Consumim energia elèctrica tant avui com en el futur. De fet, veurem que, evidentment, en el futur cada vegada més, perquè l'aposta és l'electrificació, no? Doncs caldrà descarbonitzar aquest sector de producció d'energia elèctrica. I el tercer, que potser és el més complicat i el més oblidat també, és el de la producció de combustibles per a usos energètics i no energètics. Bàsicament, això fa referència al que són les refineries i tot el complex petroquímic que envolta tot aquest sector, no? Tant per producció de productes energètics com no energètics, o sigui, tota la producció de plàstics també, de matèries primeres plàstiques. Per tant, aquest sector també necessita un canvi important, una revolució. Pel que fa a reducció del consum d'energia, doncs, nosaltres considerem, hem modelitzat els diferents sectors de consum d'energia que tenim, la indústria a nivell de subsector, per diferents nivells de tensió, per diferents combustibles, el consum d'edificis, tot en un nivell bastant detallat, que evidentment no podem presentar aquí, però sí que veiem que el potencial de reducció d'aquest consum d'energia final el podríem situar al voltant d'un 1,1% anual. Això vol dir un 30,7% de reducció en el període 2017-2050. Això és bastant realista, perquè ja és una xifra bastant similar i fins i tot, evidentment, una mica superior a la reducció del consum d'energia que hi ha hagut en el passat. Després parlem d'intensitat energètica, que potser és més interessant, no? Destacar també l'electrificació. Ja us comentava que el futur serà més electrificat, per tant, veiem aquí a la dreta el repartiment de les fonts energètiques per consum final a dia d'avui. Tenim les fòssils majoritàries i l'energia elèctrica que pesa al voltant d'una quarta part. Doncs preveiem que de cara a futur, any 2050, al voltant de 3/4 parts, 76,6%, sigui energia elèctrica. Això, energia elèctrica per tots els sectors. Després podem donar algun detall més. A nivell d'intensitat energètica. Intensitat energètica vol dir, és una manera de mesurar l'eficiència energètica. Intensitat energètica vol dir consum d'energia dividit per producte interior brut o dividit per, si estem parlant d'indústria, per VAP industrial. Doncs el que preveiem és una millora de la intensitat energètica del 57,2% per al conjunt de Catalunya. Això, si ho miréssim en termes anuals, suposaria el doble de millora de la intensitat energètica que hem tingut en els darrers anys. Per tant, el que estem dient és que hi ha marge i això és viable i factible. L'electrificació també ajuda a això, perquè sabeu que si electrifiquem la mobilitat estem millorant l'eficiència de tot el cicle. Estem millorant l'eficiència a nivell de consum d'energia, perquè l'eficiència d'un motor elèctric en un vehicle és molt més gran que l'eficiència d'un motor tèrmic. En els edificis, si preveiem molta penetració de sistemes de bomba de calor, aerotèrmia, doncs aquí estem millorant l'eficiència d'aquests edificis, en la climatització, que és l'ús principal de l'energia en els edificis. Per tant, gran part d'aquesta millora de l'eficiència energètica que nosaltres preveiem en el futur va lligat a això, a aquesta electrificació. I us he posat els dos exemples que més ajuden, que més estan ajudant a millorar aquest número, aquesta intensitat energètica, que és la mobilitat elèctrica i l'electrificació en edificis amb sistemes d'aerotèrmia i bomba de calor.
Això són les mateixes dades que hem comentat abans, però a nivell gràfic. Preveiem aquesta reducció del consum d'energia final amb un 30% respecte a l'any 2017 i la reducció de la intensitat energètica del 57%. L'electrificació. Què passa amb l'electrificació quan ho veiem a nivell de subsector? Doncs, hem vist les dades globals. A nivell de subsector, evidentment, apostem per una pràcticament electrificació total del sector transport. Aquí al sector transport veieu que hi ha un 62,6% al 2050, però això és perquè hi ha l'aviació incorporada aquí dins i el sector del transport marítim també incorporat aquí dins. Però si miréssim el que és el transport terrestre només, aleshores veuríem que el grau d'electrificació és realment molt, molt elevat. En els edificis, sector serveis, sector domèstic, doncs aquí veiem que pràcticament s'assoleix un 100% en el sector serveis i un 84% en el sector domèstic. Aquí veiem potencial en el sector domèstic, per exemple, per fer ús de sistemes de biomassa, per exemple, sistemes de solar tèrmica, altres fonts d'energia que no són elèctriques. I fins i tot en la indústria també preveiem una electrificació molt important. Actualment, 30%. Aquesta electrificació en la indústria ja és un procés que hem vist en els darrers anys, dècades, i preveiem que això pugui continuar. Hi ha subsectors industrials que ho tenen més fàcil a nivell tecnològic i hi ha d'altres que no ho tenen tan fàcil, però veiem que existeixen alternatives per a aquests que no ho tenen tan fàcil. El pes de l'energia elèctrica l'hem vist com augmenta, això és el mateix però en format gràfic. Al 2030 ja tindrem un 34%, 2050 76,6%. Aquest gràfic és interessant perquè això mostra com evoluciona la distribució sectorial del consum d'energia final entre els diferents sectors. A l'esquerra veiem que el sector transport, any 2017, cercle interior, pesa al voltant d'un 40%, 39,9%. En el futur baixarà perquè l'electrificació farà que consumeixi menys energia. En canvi, la indústria, que s'electrificarà però ja no tant, passarà més en el consum d'energia, 43,2%. I el mateix passa quan parlem només, gràfic de la dreta, d'energia elèctrica, 44%. Això vol dir que de cara a futur, 40%, 45% del consum d'energia, tant l'elèctrica com la total, estarà lligada a la indústria, perquè la mobilitat haurà millorat l'eficiència energètica, necessitarà menys energia, electrificació, en els edificis també, però la indústria estarà aquí, que haurà millorat l'eficiència energètica, però diguem que 40%, 45% de l'energia que haurem de produir serà per la indústria. I aquesta és una reflexió important. Algunes dades específiques de l'evolució de diversos paràmetres del sector domèstic. Tots sabem que tenim un parc d'edificis que ha de millorar la seva eficiència energètica, un parc d'edificis construït que ja tenim a dia d'avui. Ha d'haver una aposta important des de tots els àmbits del sector públic per millorar aquesta eficiència energètica, per promoure la rehabilitació energètica. Nosaltres hem considerat que la nova edificació ja té una normativa bastant adequada que també segurament haurà de millorar alguns aspectes, però el gran repte és la rehabilitació profunda que cal fer de gran part del parc d'habitatges que tenim avui. Per tant, hem considerat que en l'any 2050 pràcticament el 60% dels habitatges o bé seran nous o bé seran sotmesos a una rehabilitació profunda.
en aquest període 2017-2050. Aquestes són les variables que nosaltres hem incorporat en la nostra modelització per després haver acabat amb els consums energètics que us hem ensenyat ara. No? Com us deia, electrificació del sector domèstic. Doncs hem considerat que des del 30% actual, les tecnologies de calefacció que estan basades en energia elèctrica, i aquí la promoció està en els sistemes de bomba de calor, doncs aniran penetrant en els habitatges i preveiem que el 80% d'aquests edificis, d'aquests habitatges, tinguin sistemes elèctrics. Això considerem que és prioritari. Existeix tecnologia a dia d'avui perquè això sigui possible. Això no és un criteri de Catalunya. Evidentment, a nivell espanyol es considera el mateix i a nivell europeu doncs, també. Europa també aposta per aquests sistemes. No? Per tant, tot el recolzament als sistemes d'electrificació en els edificis doncs, evidentment, és una aposta pública que s'està fent ara i segurament es farà en el futur. El consum d'energia en el sector domèstic, evidentment, disminueix perquè estem incorporant sistemes més eficients. Els sistemes de bomba de calor són sistemes més eficients que els sistemes actuals mitjans que es fan servir a dia d'avui. Per tant, estem millorant l'eficiència energètica en aquest sector. La distribució per subsectors, per consums, per usos de l'energia dintre d'aquest sector domèstic, doncs, evidentment, el que més sobta és la reducció del consum d'energia per calefacció, per aquesta introducció de sistemes eficients de bomba de calor i aerotèrmia, i també en aigua calenta sanitària, pels sistemes d'aerotèrmia també. Aquest és l'aspecte que més sobta en aquesta evolució que nosaltres hem previst. No? En el sector transport, doncs, aquestes gràfiques fan referència al transport terrestre només, per tant, no és aviació, no és transport marítim. En el sector transport terrestre doncs, apostem per un transport públic cada vegada més present. Per tant, d'acord amb les polítiques de mobilitat de l'Administració de la Generalitat, veiem aquesta evolució, aquest increment de l'ús del transport públic, que fa que el consum d'energia per cada quilòmetre i persona pugui disminuir en el futur. I pel que fa a mercaderies, una aposta que ja porta molts anys, potser no s'ha acabat de desenvolupar, és el transport de mercaderies ferroviari per tren. També veiem una aposta en aquest sentit. Preveiem que el 35% de les tones quilòmetres que es facin en l'any 2050 es facin amb tren i, per tant, l'ús dels sistemes de carretera, camió o furgoneta, vagin baixant. I, a nivell en aquest mateix sector transport, si pintéssim l'evolució del consum d'energia per formes d'energia, veuríem que els fòssils, que són el taronja i aquest color verd de baix, van desapareixent i l'energia elèctrica va augmentant. Evidentment, no en la mateixa proporció, perquè la mobilitat elèctrica és més eficient a nivell de consum d'energia. Per tant, tenim aquesta substitució i al mateix temps reducció del consum total. A nivell de consum específic d'aquest consum de transport de persones i mercaderies, veiem una reducció tant en persones com en mercaderies. El de persones va molt lligat, evidentment, a l'electrificació i també a l'ús del transport públic que hem comentat, que també ajuda una mica, i el de mercaderies, igual, pels mateixos motius també. Sí, és cert que en mercaderies hi ha una certa aposta també per l'hidrogen, perquè el transport passat té problemes d'electrificació. Per tant, el fet que hi hagi una utilització d'hidrogen, com sabeu, la producció i ús de l'hidrogen en tot el cicle no és tan eficient com el de l'energia elèctrica. Per tant, això fa que no pugui reduir-se tant. Aquest és el desavantatge de l'hidrogen
quan fem aquests números. Algun detall del sector industrial? Doncs, com el sector industrial és molt difícil de modelitzar, perquè, evidentment, cada subsector d'aquests és tot un món, però sí que podem dir, com a conclusions importants, és que la reducció del consum d'energia que hi pugui haver en el sector industrial de cara a futur anirà lligada, evidentment, als sistemes de millora d'eficiència energètica dels equips, dels processos, dels sistemes que estan involucrats, no? Però també per una manera de produir diferent. Per exemple, tots els criteris d'economia circular que s'hauran d'anar incorporant en els sistemes productius tindran un impacte a nivell de consum d'energia en aquest sector. O la producció de béns i equips que a dia d'avui no s'estan produint. Per exemple, la producció de vehicles elèctrics, a nivell de consum d'energia, requereix menys energia que la producció d'un vehicle de combustió interna. Per tant, haurem de produir coses diferents de les que produïm ara i preveiem que aquestes coses que s'hauran de produir en el futur tindran un consum d'energia més petit. Per tant, aquí estem diferenciant aquestes millores tècniques, que és el que us deia al principi, la millora de la tecnologia, l'eficiència energètica, enfront d'aquestes millores estructurals, que és la manera, és produir unes coses que a dia d'avui no s'estan produint. O sigui, els subsectors industrials canvien el que estan produint. Les dues coses sumen. Cada subsector, una més i l'altra menys. A nivell de consum d'energia d'aquest sector industrial total, evidentment, veiem la reducció dels combustibles fòssils, l'electrificació allà on hem vist que existeix potencial i utilització també d'energies renovables. Energies renovables tèrmiques com la biomassa, residus renovables que en molts subsectors s'estan fent servir ja i que es poden fer servir més en el futur, i també l'hidrogen, que està classificat aquí com a... és un vector energètic, però l'hem classificat aquí dins com a energies renovables també. Per tant, aquí dins també hi ha una part d'hidrogen en aquestes energies renovables. Ara passem al capítol de la demanda d'energia elèctrica. O sigui, passem a aquella segona caixa que us deia al principi de tot, el sistema de producció d'energia elèctrica. Preveiem, evidentment, una evolució creixent de la demanda d'energia elèctrica. Serem eficients, serem més eficients, ho podem ser, però a nivell global aquest procés d'electrificació ens portarà a augmentar la demanda d'electricitat. Quan? Segons la previsió, segons l'escenari que hem fet, s'augmentarà un 2,3% respecte a l'actual. Això és un número que pot sobtar d'entrada, 2,3% respecte a l'actual. Però aquest procés d'electrificació ens porta a això. O sigui, estem reduint el consum de combustibles fòssils, l'haurem d'augmentar en aquest altre àmbit. Per tant, haurem de fer un sistema elèctric més gran. Si augmentem la producció, hem d'augmentar la potència instal·lada que tenim a Catalunya. Volem dissenyar un sistema que no depengui de fora. Aquesta és la intenció. Per tant, la producció d'energia elèctrica haurà de ser autòctona. Per tant, haurem d'augmentar els megawatts instal·lats de potència renovable que tenim a Catalunya. Si ho comparem amb la potència instal·lada actual, això suposa augmentar 18 vegades el que tenim a Catalunya. Per tant, això són dades que potser sobten també, perquè quan un sent que ha d'augmentar, que hem d'augmentar l'energia renovable que tenim a dia d'avui per 18, xoca, però és la realitat. O sigui, si volem assolir aquest escenari de descarbonització, haurem de fer front a uns reptes que són aquests. A nivell de tecnologies, segons les simulacions que hem fet, a nivell de disseny del sistema elèctric, hem presentat dintre de la ProENCAT aquest escenari. Escenari en el qual l'energia eòlica i l'energia fotovoltaica són les principals tecnologies renovables de cara al futur. En energia
Eòlica, doncs a dia d'avui tenim 1.271 megawatts i en el futur necessitaríem al voltant d'uns 23.000 en eòlica terrestre, 3.500, seria l'aposta d'aquest escenari, 3.500 en eòlica marina. Aquest és l'escenari ProEncat. Per tant, uns 26.000 megawatts, 26-27.000 megawatts d'energia eòlica. En fotovoltaica, el mateix. Tenim a dia d'avui uns 400, ja podríem dir que uns 500, perquè l'autoconsum està tirant molt, 500 megawatts d'energia fotovoltaica. En l'escenari futur de descarbonització necessitaríem al voltant d'uns 33.000 megawatts d'energia fotovoltaica. I la gran pregunta és, on col·loquem aquests megawatts d'energia fotovoltaica? Perquè aquí poden haver-hi disputes entre la utilització del sol, les teulades, els espais antropitzats, etc. Doncs, a veure, nosaltres hem fet estudis de potencial. Potencial a terra, potencial en teulada, potencial en altres usos. I hem arribat a la conclusió que aprofitant el 65% del potencial renovable per instal·lar fotovoltaica en els edificis, doncs seríem capaços d'assolir aquesta xifra de 11.144 megawatts de potència en teulades, potència fotovoltaica en teulades. Volem comunicar molt bé, aquesta és la nostra intenció, que hem d'aprofitar al màxim aquest potencial en teulades que tenim, però que és insuficient per assolir l'objectiu de descarbonització del sistema energètic català. I aquesta és una idea que contínuament l'intentem repetir, perquè no podem apostar totes les cartes als sistemes d'autoproducció i autoconsum. Seria de fer la feina a mitges. Hem de treballar també en els grans sistemes de producció d'energies renovables a terra. I després, també molt important, a baix, els sistemes d'emmagatzematge. Com us deia, tindrem un sistema elèctric renovable basat en energies eòlica, fotovoltaica, que seran fluctuants. Com es gestiona això? Doncs els sistemes d'emmagatzematge aquí seran claus. Ja existeix un sistema d'emmagatzematge a dia d'avui, que és l'energia hidroelèctrica. Tenim a Catalunya 2 centrals hidroelèctriques que són reversibles de bombament, però apostem per més. Apostem per 3.000 megawatts més d'hidràulica de bombament a Catalunya. Aquest és un sistema d'acumulació d'energia que pot funcionar bastant bé per emmagatzemar energia no tant a curt termini, o sigui, no tant en un cicle de dia i nit, sinó més en un cicle més llarg, un cicle de setmanes. Per tant, aquest sistema d'emmagatzematge és clau. I després l'altre pel qual apostem, que són els sistemes de bateries elèctriques. Bateries elèctriques instal·lades en tots els sectors, en els edificis, en els sistemes en els cotxes, que també poden participar en el sistema elèctric, en grans instal·lacions de bateries elèctriques, per exemple, en centres de transformació, etc. Doncs aquí també les bateries jugaran un paper important. Aquestes bateries juguen més un paper de curt termini, de cicle dia-nit, i això és important destacar-ho. També les interconnexions elèctriques, els recolzaments entre sistemes elèctrics veïns són clau, perquè en un moment determinat pot haver un excés, una carència d'energia elèctrica, el recolzament mutu en aquest sentit és clau i Europa ho defensa. Per tant, la suma de tot és el que fa que es pugui gestionar aquest sistema elèctric. Evidentment, tots els sistemes de gestió de la demanda, que evidentment aquí no apareixen perquè ara estem parlant de producció, la gestió de la demanda, com el consumidor interactua amb el mercat elèctric, rep senyals del mercat elèctric per baixar demanda, pujar demanda quan hi ha excés de producció, evidentment tot això també ajuda. Molt bé, hem parlat del que són els sistemes de producció, hem parlat de la potència instal·lada. A nivell de producció en gigawatts hora, evidentment veiem
increment de la producció amb energies renovables. A dia d'avui està tot basat en hidràulica i eòlica a Catalunya, doncs veuríem com l'any 2050 aquest nivell de producció augmenta bàsicament per la introducció massiva de les fotovoltaiques i de l'eòlica, augmentant 15 vegades respecte a l'actual. Això és el mateix gràfic anterior, però amb números, en format taula. Aquí el que veiem és que, de fet, ho veiem millor aquí, en aquesta altra, que és segons percentatge, és que l'eòlica és la que produiria una mica més de la meitat, en l'any 2050, una mica més de la meitat de l'electricitat a Catalunya, segons aquest escenari, malgrat que a nivell de potència instal·lada sigui inferior. O sigui, la fotovoltaica tindria potència instal·lada superior, però en canvi la que més produeix és l'eòlica. Evidentment, les hores de funcionament de l'energia eòlica, sobretot l'eòlica marina, que hi contem, l'hem incorporat aquí amb 3.500 megawatts de projectes eòlics marins, doncs ajuden a que produeixi més que la fotovoltaica. Destacar que aleshores el règim de funcionament de l'energia eòlica és bastant interessant, perquè no és dia-nit com la fotovoltaica i, a més, en les hores nocturnes tendeix a produir una mica més que en les hores diürnes. Per tant, es complementa molt bé amb el que és l'energia fotovoltaica. A nivell de com de renovables es va fent el sistema elèctric, doncs, diguem que aquesta és la feina més fàcil, el repte més fàcil de tot el que és la descarbonització del conjunt del sector energètic. Aquí, en l'any 2040, en l'any 2040 ja podríem parlar que tindríem un sistema elèctric bastant descarbonitzat. O sigui, a mitjà termini es podria descarbonitzar la producció d'energia elèctrica, però en canvi faltarien moltes altres coses per fer a nivell de consum d'energia final. En la indústria faltarien moltes coses a fer en l'any 2040, en els edificis també i en mobilitat elèctrica passada també. Però en el sector elèctric no. Hi ha una aposta que ja està feta en la llei de canvi climàtic de que l'any 2030 el 50% sigui renovable. Per tant, Catalunya encara considera aquest escenari com a factible i 2040 més del 90%. Aprofitament de teulades per fotovoltaica, això ho he comentat abans, amb l'estudi de potencial que hem fet, doncs hem considerat en aquest escenari que aprofitant aquest 65% del potencial detectat en teulades, que considerem que és o està molt a prop del màxim real, perquè tota la superfície de teulada no es pot aprofitar, doncs assoliríem una penetració de 500.000 instal·lacions de generació renovable per autoconsum, fotovoltaiques d'autoconsum, al voltant de 500.000 d'instal·lacions. I després un altre tema, que és l'ocupació del territori, que aquest és un tema que en molts sectors està sobre la taula. Això crea un problema d'ocupació del territori i crea un problema de competició dels usos del territori, perquè el territori no només ha de servir per generar energia, sinó que també té usos com la producció d'aliments i d'altres, i que s'ha de preservar també. Per tant, diguem que una de les variables d'optimització de la combinació eòlica-fotovoltaica està en la reducció d'aquest ús del territori. I segons les estimacions que hem fet, aquest escenari que hem presentat suposa ocupar aproximadament un 2,5% de la superfície de Catalunya amb instal·lacions renovables. I ara ve la gran reflexió, aquest número si és gran o és petit, aquest 2,5%. Jo crec que d'entrada s'ha de comunicar bé que aquest escenari comporta aquesta ocupació del territori. A dia d'avui, el nostre model energètic és el que és, tots sabem el que és, i està suposant un impacte mediambiental
i en l'ocupació del territori també, però que està externalitzat. O sigui, no està dintre de Catalunya, sinó que està fora de Catalunya, perquè bàsicament les formes d'energia que estem consumint són fòssils, nuclears i venen de fora. No? Per tant, si discutim si això és molt o és poc, aquest 2,5%, hem de tenir en compte aquest aspecte, de que el que estem fent és fer-nos responsables de l'impacte que té el nostre model energètic. A nivell de costos, també hem fet una simulació de quant podria ser el cost del megawatt hora produït amb aquest mix que hem comentat, no? I, evidentment, preveient una millora tecnològica d'aquests costos segons uns estudis de futur que hem trobat, no? Doncs, segons aquest escenari, aquesta modelització, preveiem que els costos de l'energia seran competitius. Seran competitius perquè el cost de la producció de les energies renovables ja és competitiu a dia d'avui, no? Per tant, amb uns dissenys de mercat elèctric que, evidentment, han de canviar respecte al mercat elèctric present, doncs podríem aprofitar-nos com a consumidors d'aquests preus que, en definitiva, són bastant competitius, al voltant d'uns 50-55 euros megawatt hora. Aquí una pinzellada del que és l'hidrogen, no? Altres formes d'energia. L'hidrogen, doncs, ja ho he comentat abans, no? És un vector energètic que és molt interessant. És molt interessant perquè permet arribar a descarbonitzar alguns sectors que són molt difícils de descarbonitzar a dia d'avui. Ja s'està produint hidrogen a dia d'avui a Catalunya, però no s'està produint aprofitant energies renovables, sinó aprofitant sobretot gas natural, amb un altre procés químic específic, no? Per tant, l'objectiu és fer que aquest hidrogen d'origen no renovable, hidrogen gris, doncs sigui un hidrogen verd, sigui produït a partir d'energies renovables, i també produir hidrogen verd per cobrir aquesta demanda industrial, sobretot, que és la part blava del gràfic, i una petita part també del sector transport lligat al transport de mercaderies passant, no? Els sectors industrials en els quals més útil pot ser l'hidrogen doncs seria el de la producció del ciment i també el sector siderúrgic. Són processos de producció que a dia d'avui, pensar en sistemes elèctrics o d'altres sistemes renovables, doncs és molt, molt complicat, no? Per tant, nosaltres apostem per l'hidrogen, però de manera molt, molt, molt selectiva. Tenim present que una aposta per l'hidrogen suposa una aposta per una forma d'energia, un vector energètic que és poc eficient en el seu cicle. Per tant, apostem però de manera selectiva. A nivell de consum d'energia primària, és a dir, aquesta energia total, aquesta energia que ve de la natura, doncs, evidentment, evolució molt similar al que és el consum d'energia final. Reducció d'aquest consum d'energia primària al voltant d'un 1,5% anual. En tot el període 2017-2050, doncs una reducció del 40,9%. Si desagreguem aquest consum d'energia primària, aquestes barres són les mateixes que l'anterior, però desagregat per procés, no? El que més ens sobta és la part de dalt, no? Perquè la part de dalt tenim les pèrdues en transformació. Pèrdues en transformació elèctrica i les pèrdues en transformació del sector energètic. Doncs, si deixem a banda les centrals nuclears, o sigui, abandonem les centrals nuclears, abandonem els cicles combinats que tèrmicament són ineficients per temes de principis de termodinàmica, doncs si això queda substituït per sistemes de producció eòlica fotovoltaica, doncs aquestes pèrdues en transformació per comptabilitat de balanços disminueixen radicalment. En canvi, la part de dalt del gràfic, la més fosca, que són les pèrdues en transformació del sector energètic, augmenten lleugerament. Això és degut a l'hidrogen. O sigui, l'hidrogen, vector energètic, per tant el considerem com a sector energètic, això faria augmentar les pèrdues d'aquest sistema. Hauríem de produir més energies renovables, 2 vegades 2 kWh d'energies renovables, per produir 1 kWh
d'energia, per consumir 1 quilowatt-hora d'energia final, d'energia útil, millor dit, fent ús del hidrogen com a vector energètic. Això com a exemple, no? I el repartiment a nivell de formatge d'aquest consum d'energia final. A l'esquerra 2017, a la dreta 2050. En l'actualitat, doncs, bàsicament tot basat en productes combustibles fòssils i nuclear, i a la dreta doncs, tenim majoritàriament la fotovoltaica, l'eòlica i els combustibles renovables. Dintre d'aquests combustibles renovables doncs, trobem l'hidrogen, que hem comentat anteriorment, però trobem també doncs, líquids renovables, gasos renovables, que s'aprofiten en el complex petroquímic de Tarragona que tenim ja a dia d'avui. Això haurà de transformar-se també. I també en els sistemes d'aviació, transport marítim, que també s'hauran de descarbonitzar i que una de les alternatives que es consideren a dia d'avui és la utilització de combustibles líquids d'origen renovable. Per tant, tot això agrupat és el que diem combustibles renovables. I finalment, doncs, evolució de les emissions de CO2 degudes a l'energia, degudes a tot el que hem parlat anteriorment. Segons l'escenari que us he ensenyat, correspon a la línia de color blau. Aquest escenari objectiu presenta doncs, la reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, que al cap i a la fi és el que es vol reduir, no? Evolució a pràcticament zero. Hi hauria una petita part de consum en aviació que considerem que serà fòssil, però que amb els sistemes d'embornals, això és ja comptabilitat europea, es podria compensar. I per la meva part això és tot. Aquí ha acabat la meva presentació dels principals resultats de la PROENCAT, de la Prospectiva Energètica de Catalunya 2050, i estic a la vostra disposició per si teniu algun dubte, discutir, comentar qualsevol cosa que creieu convenient. Sempre és un tema aquest de l'energia que dona per discutir bastant, no? Perquè aquí un presenta uns números, uns altres tenen una opinió diferent, no hi ha una veritat, ningú té una bola de vidre, sinó que simplement es presenten diferents visions, perspectives de les coses, no? Per tant, jo crec que segur que teniu opinions diferents, dubtes, el que sigui. Podem comentar qualsevol cosa. David, jo tinc una pregunta. Hi havia dades aquí, però de cara al futur això és suficient pel que ens ve a sobre o és el màxim al que podem aspirar? Home, no hi ha un màxim, sempre es pot fer més. I sobretot sempre es pot fer més ràpid, perquè clar, aquí hi ha una evolució temporal cap a la descarbonització, no? 2050, però hi ha qui diu que s'ha de fer més ràpid. Tot és qüestionable, a nivell de temps i a nivell d'objectius, no? D'estudis com aquests, a veure, n'hi ha uns quants. Evidentment, jo represento a l'ICANN, a l'Institut Català d'Energia, i aquest és l'escenari de la Generalitat de Catalunya, pel qual nosaltres ja apostem. Poden haver-hi molts escenaris. La política energètica catalana està basada en aquest escenari d'aquí. A partir d'aquests escenaris es dissenyen les estratègies. Evidentment no hem tingut temps per parlar de les estratègies derivades de tot això, no? Però són estratègies es pot llegir entre el que he comentat, l'electrificació, l'eficiència energètica en els edificis, en la indústria, tots els sistemes d'ajudes i subvencions que des de l'administració estan impulsant són coherents amb aquest escenari d'aquí, no? Per tant, tot va acompanyat, no? Tot va en línia. Molt bé. Doncs ho deixem aquí, no? David Villar, moltíssimes gràcies. Perfecte, gràcies a vosaltres. Merci. Doncs